Té una base neurològica que provoca incapacitat de regular la conducta, el TEA. Té una comprensió ràpida, té un interès ampli i és capaç de parlar de molts temes. No li agraden els treballs rutinaris. Alta capacitat. Símptomes físics com tensió, tremolor, fatiga, malestar gàstric, quedar-se paralitzat, respiració accelerada i sensació de quedar-se sense aire. Potenciar l'ús de recursos tecnològics, ordinador, lavadora, calculadora... Crear uns signes entre alumnes i professor per saber quan l'alumne es veu capaç de parlar en públic i quan no. Aquí també.